La tradicional missa a la capella de Sant Jordi al Palau de la Generalitat ha donat inici a la diada del 23 d'abril. Tot seguit, el president José Montilla ha acompanyat l'arquebisbe Martínez Sistac en la benedicció de les parades de roses. A mig matí, des del Palau de Pedralbes, el cap de l'executiu ha ofert una recepció especial als guardonats per la Generalitat el darrer any i n'ha elogiat la seva trajectòria, molt important, ha dit, pel desenvolupament del país. I ho fem també per enviar a la nostra societat un missatge d'esperança, perquè amb tot el que vostès han estat i són, i amb tot el que vostès poden, Catalunya ha superat crisis en el passat, com ara serà capaç també de superar les dificultats del present. A continuació, el tradicional esmorzar als Jardins de Pedralbes ha reunit a representants del món polític, cultural, econòmic i social català. Amb els carrers plens a vessar de llibres i roses, el president Montilla ha aprofitat també per adquirir-ne alguns exemplars. I a partir del migdia, la cultura ha pres el protagonisme. Al Gran Teatre del Liceu, Montilla ha assistit al lliurament dels Premis Terenci Moix i a la plaça Sant Jaume ha participat en una lectura de textos dedicada al poeta Joan Maragall. Si el món ja és tan formós, Senyor, si es mira amb la pau vostra dintre de l'ull nostre. La diada ha acabat amb 150 roses enlairant-se, dedicades totes elles al poeta del cant espiritual.